Bona nit i benvinguts una setmana més a l'Escrivint la Independència. Sembla que l'estratègia del Partit Popular de Rajoy és anar tirant, que vagi passant el temps, negar-se a parlar del referèndum, mirar cap a una altra banda i, mentrestant, però, ofegar l'economia catalana i humiliar, en la mesura que pugui, el president de la Generalitat amb, entre d'altres, imposicions protocolàries i vetos. Els unionistes també comencen a atacar el Pla B, les eleccions plebiscitàries, donant per fet que la consulta no es farà. Dedicaran temps i tots els instruments que tinguin a l'abast per desacreditar-les. De moment, i de manera força lamentable, El Mundo feia diumenge passat aquesta portada. Mas prepara una entesa per la llibertat para irse de España, amb Junqueras de número 2, Guardiola de 3 i Quim Nadal de 4. Ràpidament, Nadal ho va desmentir a la ràdio i Oriol Junqueras feia broma al Twitter. També arran d'aquesta notícia força ridícula, de moment, circulava una altra llista per la xarxa social, en aquest cas una entesa, però no per la llibertat, sinó pel seny, amb Josep Antoni Duran i Lleida de candidat, Sublime Adalid de la Moderación y Heraldo de la Prosperidad, el Conde de Godó de número 2, Feiner de 3, Lara de 4, Miquel Roca, etc. Segur que en coneixereu més d'un d'aquesta llista. Però bé, bromes a part, els catalans lluitarem fins al final per aconseguir fer un referèndum. Si ho impedeixen de totes, que es preparin, perquè arribarem a les eleccions plebiscitàries amb molta més força de la que es pensen. I jo no em salto el protocol i abans de començar el programa passem pel sumari. Aquests són els continguts d'avui. Avui a l'Escrivint la Independència, el diàleg entre Mas i Rajoy cada cop més complicat, qüestió de protocol i de vetos. Albert Macià, responsable del grup d'estudis del Cercle Català de Negocis, ens explica la dada d'avui. Amb un estat, Catalunya tindrà solvència creditícia. Visitem Alella, al Maresme, per parlar amb el seu alcalde Andreu Francisco sobre el procés independentista. Joan Rigol, expresident del Parlament i autor del manifest del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, visita el nostre plató. I li fem el test del programa al portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya al Parlament, Maurici Lucena. La setmana passada s'acabava amb la polèmica protocolària que feia que el president Mas no anés a un acte de foment. Aquesta és la portada del Periódico, però quasi tots els diaris obrien amb aquesta fotografia. Creix la tensió entre els dos governs. Mas planta Soraya. El president no assisteix a un acte de foment perquè el protocol li impedia clausurar-lo. Mas ho va justificar de la següent manera. No ho vaig fer molest, no va ser un cop de puny sobre la taula, simplement va ser una decisió per deixar clar que a Catalunya, si no ve el rei o la Casa Real, o el president del govern espanyol, o els presidents del Senat i del Congrés, que són els que protocolàriament estan per davant del president de la Generalitat, a Catalunya, si no és en aquestes condicions, els actes els presideix el president de Catalunya. I aquesta norma no es pot perdre, i menys en els temes actuals. I com que aquesta norma hi va quedar en entredit, i jo no ho critico, simplement va ser així, doncs jo vaig preferir mantenir el prestigi i la dignitat de la institució. La tensió s'ha fet encara més evident aquesta setmana arran del Fòrum Euromediterrani d'aquest dimecres. Dilluns ja s'intuïa que el govern espanyol no deixaria fer una breu intervenció de pocs minuts a Artur Mas. Parlem d'un acte que es feia a Catalunya, a Barcelona, al Palau de Pedralbes. Escoltem què deien Duran i Lleida i Sánchez Camacho sobre aquesta qüestió a principis d'aquesta setmana. Si realment es produís el fet de que el govern impedís que el president de la Generalitat pogués pronunciar unes paraules 3 minuts, que és la seva intenció, 4 minuts, d'un discurs de benvinguda, em semblaria sorprenent. Em semblaria, es podria qualificar realment d'un veto per part del govern de l'Estat. Jo espero que el senyor Mas no provoqui cap conflicte protocolari i que participi en el sopar de benvinguda i que participi rebent el president del govern i els mandataris com estableix el protocol. Si el senyor Mas no compleix i no va a aquests actes de benvinguda i a rebre el president del govern d'Espanya, jo l'entendré com un pas més en la confrontació permanent i en la provocació permanent que està fent el senyor Artur Mas i el senyor Homs. Finalment, es va confirmar que el govern espanyol no permetia al president Mas fer una salutació de 3 minuts als presents. I el conseller de la presidència, Francesc Homs, ho valorava dimarts d'aquesta manera. Demanar 3 minuts per fer una salutació als presents en un lloc que és de la Generalitat de Catalunya, en un esdeveniment on la Generalitat de Catalunya està implicada i que se'ns digui que no, cadascú que ho jutgi. A nosaltres ens sembla, la veritat és que molt sorprenent
i fins i tot jo crec que és un error. És evident que no està en la línia, diguem-ne, d'un principi de bona col·laboració institucional. Ens poden imposar no parlar 3 minuts en un acte a la Generalitat de Catalunya i ens poden imposar moltes més coses, però el que no podran imposar és que el poble de Catalunya calli. Mas va decidir assistir al Fòrum Econòmic 5+5 i rebre els representants empresarials i ministres d'Exteriors de 10 països del Mediterrani Occidental, inclòs Margallo. Minuts abans que arribés Rajoy, el que també va rebre en fredor, va poder parlar uns 20 minuts amb els assistents. Tot seguit va marxar, excusant-se amb la seva agenda del dia, al ple del Parlament, i es va estalviar el discurs de Rajoy, que, entre d'altres coses, va aprofitar per parlar del procés català de manera indirecta però evident. Por eso, si algo nos enseña la historia, es que estamos mejor en el encuentro que en el desencuentro, en la cercanía que en el alejamiento y en la cooperación que en los esfuerzos aislados. I el mateix dimecres, al ple del Parlament, també es va parlar d'aquesta qüestió. Escoltem la intervenció del primer secretari dels socialistes catalans, Pere Navarro, i la resposta de Mas. Rebaixi la tensió, perquè els problemes protocol·laris potser és perquè ha augmentat la tensió amb altres qüestions, perquè hi ha falta de diàleg, perquè hi ha falta d'intentar arribar a acords. Senyor Navarro, no hi ha problemes protocol·laris, hi ha imposicions protocol·làries que generen problemes. És molt diferent. Jo el que he fet és, avui, almenys per intentar ser educat, anar a la seu de la Generalitat, Palau de Pedralbes, i rebre en els nostres convidats, inclòs el president del govern espanyol. A la tarda, centenars de persones amb estelades convocades per l'Assemblea Nacional de les Corts protestaven al Palau de Pedralbes pel veto del govern espanyol al president de la Generalitat, que consideren un menyspreu a la dignitat de les institucions catalanes. A la mateixa hora, a Madrid, durant el debat sobre els pressupostos esmenats a la totalitat per totes les formacions polítiques, intervenia el portaveu d'Esquerra Republicana, Reagrupament i Catalunya Sí al Congrés, Alfred Bosch, i recordava a Montoro i al govern espanyol el que passarà d'aquí a poques setmanes. Sigan por ahí. Y nosotros, pues ya le diré nosotros lo que haremos y lo que pasará. Nosotros solucionaremos este problema en el único sitio que se puede solucionar, que es en una urna. Y muy pronto ustedes tendrán aquí, ya lo verán, cuestión de semanas, ustedes tendrán aquí la pregunta y la fecha de un referéndum de autodeterminación en Cataluña. La pregunta puede ser algo así como: ¿está usted a favor de la independencia de Cataluña? ¿Sí o no? ¿Les parece bien? ¿Esa pregunta les gusta? Pues bueno, eso es lo que pasará. Y se convocará a la gente para votar, que es como se solucionan problemas gordos en democracia. Eso es lo que haremos. Y gracias una vez más por su aliento, su empuje y su coraje. Aquesta setmana també hi ha hagut diverses referències al procés català que val la pena recuperar i ens arriben des de fora. El president dels liberals europeus, Graham Watson, la tercera força política a Europa, assegurava que no tindria cap problema amb una Catalunya independent dins la Unió Europea. Som demòcrates i si això és el que vol la majoria, és el que ha de passar. Això és el que deia ell, no? També l'exministre de Cameron per Escòcia, Michael Moore, l'home a qui el primer ministre va encarregar la negociació de la consulta, doncs afirmava que el món reconeixeria una Catalunya independent. I finalment, en l'article El dret de la Unió Europea i la separació d'estats membres, l'expert en dret comunitari David Edward desmunta la tesi del president de la Comissió Europea i d'alguns altres, José Durão Barroso, segons la qual Catalunya sortiria automàticament de la Unió Europea. Edward estudia els casos d'Escòcia, Flandes i Catalunya i s'afegeix a la llista d'experts, que ja en són uns quants, que han rebatut l'argument de la por. Qui també fa estudis i ens aporta dades és el Cercle Català de Negocis. La dada d'avui ens l'explica el responsable del grup d'estudis del Cercle. En aquest cas és Albert Macià. Només amb un estat, Catalunya tindrà solvència creditícia. Si mirem avui dia com estem, ens trobem en què Catalunya, a pesar de que no tenim cap mena de control sobre el nostre model econòmic, ni laboral, ni fiscal, que tot ho mana Madrid amb el seu model, que ja veiem el nivell d'èxit que porta, doncs a pesar de tots aquests pesars, el nostre país en aquests moments és líder en exportacions, en turisme, en recerca. En aquests moments penseu que la recerca a Catalunya agafa el 50% de tots els fons que envia Europa a l'Estat, o, com hem sabut fa poc, amb inversió directa estrangera. Som la segona regió més important d'Europa per inversió industrial, han vingut 50 i pico
empreses multinacionals instal·lar-se aquí en els últims 9 mesos amb una inversió directa de més de 2.400 milions. A pesar de tots aquests passats, estem anant bé. O sigui, el nostre model, quan es pugui executar des de casa nostra, creixerà molt més, perquè farem les coses que ens interessen. Serem encara més solvents dels que podem ser avui. Què significarà, per exemple, per la Generalitat això? Que passarà de gestionar menys de 30.000 milions de pressupost a pràcticament més de 62.000-65.000 milions de pressupost. Evidentment, nosaltres ja vam fer un estudi sobre el pressupost de la Generalitat de Catalunya en un estat independent i pot pagar totes les deutes, inclús les que s'arribin a pactar de la part proporcional de deute espanyola, la que fos. Estaríem inclús per sota de les mitjanes europees amb nivell de dèficit de deute respecte al PIB. Finalment també vam fer un estudi per acabar de reforçar aquesta idea de la solvència de Catalunya comparada amb altres entorns, amb el nostre entorn internacional, i vam analitzar els ràtios de la deuta sobirana. Evidentment és un procediment molt complex que fan les agències com Moody's o Fitch, etc. Tots n'hem sentit a parlar alguna vegada, però ens vam fixar, no amb tots els centenars de paràmetres, que en tenen molts, que molts ja els complim perquè estem a dintre de la comunitat europea i per tant la reglamentació, la forma de fer, de portar l'economia ja és la mateixa, però vam estudiar els 12 variables més importants, o sigui, el PIB, l'atur, la inflació, la variació de la inflació i del PIB, la capacitat d'exportació, l'obertura econòmica, i vam analitzar les nostres dades a Catalunya respecte als 10 o 12 països europeus petits de la nostra mida i que són els que tenen les qualificacions més altes. Això vam fer-ho fa un any, estàvem parlant de països amb rati de 2 i 3 As, o sigui, els millors, per entendre'ns, no? Dinamarca, Suècia, Finlàndia, Holanda, amb aquests països ens comparem. I vam analitzar aquests paràmetres econòmics, macroeconòmics, amb aquests països. I si els ficàvem tots en una caixa, els de Catalunya estaven a dintre, ballant, més alts, més baixos, però a dintre dels resultats d'aquests altres països que tots estan amb aquest nivell de classificació creditícia. És a dir, totes les dades i totes les tendències que hem observat indiquen que Catalunya seria un país solvent, perfectament solvent, com la majoria dels països avançats d'Europa. És el moment de recordar les vies de contacte amb el programa. Podeu comentar el que vulgueu sobre el programa i l'actualitat del procés independentista a Twitter. El nostre perfil és @escrivint i l'etiqueta o hashtag del programa és coixinet escrivint la independència. També podeu dir la vostra al Facebook i al correu electrònic escrivintlaindependència@canalcatalà.cat. Entre tots els comentaris, cada setmana regalem una samarreta. La de la setmana passada és per la Laura, que ens escrivia en un correu electrònic la seva opinió respecte a les polèmiques protocolàries dels darrers dies. La Laura creu que el Mas va actuar molt encertadament aquest dimecres anant a rebre els assistents a la cimera euromediterrània i mostrant el seu malestar marxant sense escoltar el discurs de Rajoy. I aquesta setmana regalarem aquesta samarreta d'agermanament entre Euskadi i els països catalans, units per la llibertat. Com sempre, gràcies a productesdelaterra.cat, la botiga de referència a la xarxa de marxandatge i productes dels països catalans, amb gairebé 10 anys de bagatge. Té més de 7.000 referències, samarretes, jerseis, jaquetes, complements com adhesius, pins, xapes, clauers i una amplíssima oferta de productes culturals, pel·lícules en català, música, llibres... Fins i tot hi podeu trobar entrades per festivals, concerts i esdeveniments culturals arreu dels països catalans. Allò que us costi trobar a les botigues físiques ho podeu trobar a productesdelaterra.cat. Feu la comanda còmodament des de casa i en 24 hores us arribarà. Ara, per cert, també podeu visitar la nova botiga de Productes de la Terra a Mataró, al carrer Sant Benet 58, i properament n'obriran una a Barcelona, a la plaça de la Vila de Gràcia. I al llarg d'aquesta temporada regalem cada setmana una targeta SIM com aquesta amb 10 euros de saldo, cortesia de Mobilcat, un nou operador de telefonia català. Només heu de contestar una pregunta senzilla, o no tan senzilla. El diàleg entre Mas i Rajoy arribarà a bon port? Ho podeu fer a través de Twitter, Facebook o correu electrònic. Cada setmana escollirem una de les respostes i el guanyador rebrà la seva targeta SIM amb 10 euros de saldo de Mobilcat. Avui la targeta SIM se l'emporta l'Irene, que ens deia que no creu pas que el diàleg arribi a bon port, ja que Rajoy no té ni idea de com ha d'afrontar aquesta situació. I recordeu que entre tots els que contesteu aquesta pregunta, al desembre n'escollirem un que s'emportarà també una tauleta de 7 polzades per cortesia de Mobilcat, un nou operador que aposta decididament per una telefonia mòbil catalana, amb les mateixes o fins i tot millors tarifes que altres operadors.
En aquests temps difícils que vivim, Mobilcat et permet controlar la despesa i estalviar, ja que surt en format prepagament. No gastaràs mai més del que hagis decidit. Mobilcat dona tots els serveis que ofereix qualsevol altre operador, amb l'avantatge que no et faran pagar mai cap penalització, ja que no hi ha un contracte que t'hi lligui, únicament el saldo que tu decideixis posar a la teva targeta SIM. Entreu a la pàgina web www.mobilcat.cat o truqueu al telèfon 900 804 740 i feu la prova. Amb Mobilcat ens hi entendrem perquè parlem el mateix idioma. I nosaltres ara marxem cap al Maresme, més concretament a Alella, per parlar amb el seu alcalde Andreu Francisco del procés independentista. Dimecres al Parlament, la vicepresidenta Joana Ortega acusava Llanos de Luna de poc sentit comú per perseguir els ajuntaments adherits a l'AMI, l'Associació de Municipis per la Independència, més de 670, i demanava a l'executiu espanyol que suprimeixi aquesta delegació. Des d'Alella, Andreu Francisco ens explica, entre altres coses, la declaració de Vilassar de Dalt, on es van ajuntar fa poques setmanes la majoria d'alcaldes del Maresme per seguir treballant per la independència i denunciar els atacs de la delegada del govern espanyol a Catalunya. Alella, al igual que tot el país, aquests darrers anys ha anat avançant en el procés de guanyar una majoria per a la consecució d'un estat propi. Podem posar el punt d'arrencada en el procés de consultes, que en el cas d'Alella es va dur a terme amb un gran grup de voluntaris al febrer de 2010. Allò obria moltes ments a l'hora de poder preguntar amb tranquil·litat i de manera democràtica si volíem un estat independent per Catalunya. Allò puc considerar que és el tret de sortida, que en el nostre poble, al igual que en el país, arrel de la manifestació de l'11 de setembre de 2011, enceta un procés d'acceleració. Aquí, a la nostra comarca del Maresme, ara fa ja alguns 3 o 4 mesos i arrel dels diferents atacs que venen patint els ajuntaments per part de la delegació del govern de Catalunya, sigui tant el tema de banderes, sobirania fiscal, declaració de territori lliure, etc., uns quants alcaldes vàrem tenir la inquietud de crear, generar una declaració que fos el més àmplia possible i que s'assumís per part dels alcaldes i alcaldesses del Maresme. Aquest procés ens va portar a triar Vilassar de Dalt com a un dels municipis que s'ha vist atacat de manera més forta per part de la delegació del govern, per triar-ho per presentar aquesta declaració, i una declaració que el que ve a explicar és que, primer, els ajuntaments continuem assumint la responsabilitat de la gestió del govern del dia a dia municipal, i que aquesta és la nostra principal funció, però que també com a ajuntaments i com a alcaldes que representem aquests ajuntaments ens comprometem en el procés de transició nacional del nostre país i decidim de poder-lo encapçalar als nostres municipis d'una manera àmplia i compartida. Érem ben bé 24 alcaldes als 30 ajuntaments que vàrem decidir d'agafar aquest compromís davant la nostra ciutadania. Aquest mes de gener vàrem ser el segon ajuntament de Catalunya que va decidir ingressar els seus impostos, l'IRPF i l'IVA, a l'Agència Tributària de Catalunya. En aquests moments hi ha més de 40 ajuntaments que ho estan exercint, amb d'altres empresaris i professionals, amb la idea de poder generalitzar aquest acte que seria de generalització i de normalització, que és el d'ingressar els nostres impostos a la Generalitat de Catalunya per tal d'empoderar, de donar força a la Generalitat i uns recursos econòmics que ara ja és la nostra voluntat que es transfereixin a la Hisenda espanyola, però que quan aquest acte sigui més normal, més generalitzat, i aquest volum econòmic dels impostos d'empreses i administracions catalanes sigui suficientment important, la Generalitat tingui la capacitat de deixar d'apretar el botó i quedar-nos aquests impostos per donar servei a la nostra ciutadania. En el nostre cas d'aquí a Alella, que estem a tocar del Masnou, per on passava la via catalana,
el que vàrem fer molts veïns i veïnes va ser baixar fins al Masnou, ho vaig fer jo també amb la meva família, per tal d'unir-nos tots en un moment de germanor que sincerament va ser molt emocionant. També, i només per dir-ho, que des de l'Ajuntament amb l'ANC d'aquí d'Alella vàrem organitzar conjuntament un autocar per enviar lleiencs i leienques a Terres de l'Ebre, on semblava que hi havia de faltar gent i on al final n'hi vam poder fer en alguns trossos més d'una cadena. Contra aquesta normalitat amb la que estem duent a terme un procés d'aquesta magnitud, l'únic que poden treure o llançar aquesta gent que està en contra del procés són missatges de la por, missatges que pretenen distorsionar una realitat que els contradiu. I si més no, doncs, tenim dues mostres claríssimes, una que va ser la mateixa Via Catalana, en com es va dur a terme la mobilització social tan immensa i espectacular i amb la tranquil·litat amb el que va succeir, arreu, amb ni un sol incident, i després la mateixa manifestació del 12 d'octubre, que tenia una gent que ara no entrarem a comptar, però que es van manifestar de manera pacífica i no va haver ni un sol incident. És natural que tothom es pugui sentir com cregui, és del tot respectable. El que volem, la majoria de la societat catalana, és que se'ns pugui preguntar quin futur volem pel nostre país, i aquells que ens ho neguen són els que intenten generar una crispació que fins a la data no existeix i que estic convençut que no existirà. És el moment de recuperar ara un petit fragment d'un programa de televisió. Si fa uns dies eren Felipe González i José Manuel Lara qui afirmaven que la independència de Catalunya era impossible, aquesta setmana ha estat el torn del ministre Alberto Ruiz Gallardón, amb una afirmació certament inquietant. Artur Mas mai veurà la independència de Catalunya. Però també segueix aquesta línia l'expresident socialista Rodríguez Zapatero. Deia exactament això diumenge passat a La Sexta. La democracia tiene los mecanismos para incentivar y garantizar la unidad constitucional, que es salvo que se declare unilateralmente. ¿Qué pasa si lo hacen en el Parlamento? Pongámonos, declaración unilateral. ¿Qué tiene que hacer el gobierno? ¿Suspender la autonomía? Sencillamente que no tendrá validez. Es decir, porque nadie puede hacer aquello que no tiene competencia para ello. Afirmada la idea de que lo que no puede ser no va a suceder, que es una secesión. ¿Lo tiene claro? Clarísimo. Doncs aquestes eren les paraules de l'expresident del govern espanyol, José Luis Rodríguez Zapatero. En aquest cas, nosaltres avui tenim una visita també d'un expresident, en aquest cas expresident del Parlament, molt content que Joan Rigol visiti aquest programa, li agraeixo profundament i espero que tinguem un quart d'hora, 20 minuts per xerrar una mica sobre el procés. Gràcies a vostè per invitar-nos. M'agradaria començar fent un petit apunt, parlarem ara després també d'aquest document, del manifest del Pacte pel Dret a Decidir, però abans aquestes declaracions que feia l'expresident Zapatero, també en vam tenir unes fa poques setmanes de Felipe González, José Manuel Lara de Planeta també ho comentava, i fins i tot Gallardón aquesta mateixa setmana, que és que la independència és impossible, que ens ho traiem una mica del cap els que creiem que és una solució perquè és inviable. Vostè com ho veu? Vostè creu que ja és impossible realment la independència? No. És a dir, ells realment tenen tots els mecanismes d'un estat. Tenen els mitjans de comunicació, tenen el Ministeri d'Exteriors, tenen tot, el Ministeri d'Interior, etc. Ho tenen tot i, lògicament, s'oposaran frontalment a que a Catalunya puguem ser independents. Això no ens ha d'estranyar, perquè qui s'estranyi d'això és que viu a la Lluna. Per altra part, què tenim nosaltres? Nosaltres tenim la gent, la tossuderia de la gent, i dir volem nosaltres tenir els drets que mereix el nostre poble. I aleshores intentar trobar la força nostra en la coherència del conjunt de la gent.
Per això, quan busquem les pessigolles d'uns amb altres, ens pensem que som més purs i més autèntics i no ens en donem compte, però estem afablint la nostra causa. I, per tant, hem de saber crear un clima positiu cap a avançar, cap al sentit de la independència, que és l'única força que tenim. Vostè parlava ara una mica també de la unitat de les forces polítiques catalanes, també d'entitats i de la societat civil catalana. Sens dubte. En aquest sentit, passem ara una mica a comentar aquest encàrrec que se li va fer, vostè com a autor d'aquest manifest, d'aquest document del Pacte pel Dret a Decidir, que va presentar a principis de setembre, em sembla que va ser al setembre, i que compta amb moltes adhesions i que ja n'ha sumat més. Almenys les primeres i importants van ser Foment del Treball i el Partit dels Socialistes de Catalunya, que primer no ho veien clar, però almenys amb el que és el manifest s'hi han sumat. Hi ha més sumes? S'hi ha sumat més gent? Sí, molta més gent. Ara hi ha unes 1.200 associacions que ja s'hi han sumat, però sobretot el que cal entendre bé és que d'aquella reunió que hi va haver al Parlament de Catalunya, que hi havia una 50ena de persones, amb el president Mas al davant i els representants dels partits polítics que recolzen el dret a decidir, van dir hem d'avançar no els polítics sols, sinó juntament amb tota la societat representada allà. Allà hi havia sindicats, hi havia patronals, hi havia gent del món de la cultura, gent del tercer sector de l'economia, hi havia molta gent. I aquí és allà on es visualitzava la força de Catalunya, aquesta complicitat de societat civil i polítics. I això, en aquest moment, és importantíssim, perquè els polítics tenim mala fama, tenim un cert descrèdit. Doncs regenerar la política en connivència amb tota la gent de la societat és el que ens ha de donar força. I què preteníem amb aquell document? Fonamentalment ens preguntàvem què volem? Volem tenir el dret a decidir perquè som una nació i perquè el nostre Parlament ha marcat el camí en aquest sentit. Segon, què pretenem amb això? Pretenem una societat més justa, més solidària, més empenta, amb més iniciativa, amb un alt nivell cultural? Pretenem això. I com ho volem fer-ho? Ho volem fer-ho a base de que tota la nostra població prengui consciència que el seu país, que cadascú dels catalans entra a les seves mans i porta un tros de país. I aquest tros de país que porta l'ha de posar amb l'horitzó de l'alliberament nacional de Catalunya. Aquest era, diguem-ne, el cos del document. I mirar que, precisament per aquesta capacitat de regenerar la vida cívica i de dir volem una Catalunya lliure per viure com a poble amb un sentit, diguem-ne, de convivència molt elevat, és el que faci que molts catalans que en aquest moment potser viuen una mica apartats del problema o una mica allunyats s'hi puguin afegir. S'hi puguin sumar. Clar, aquí no parlem ben bé de la independència, sinó d'aquesta llibertat que suposaria una consulta, no? Aquest és el primer pas. Nosaltres hem de mirar de buscar la màxima unitat possible amb el dret a decidir. En el dret a decidir, que després cadascú votarà com cregui que hagi de votar, però aquesta afirmació de la democràcia i de la unitat de Catalunya és fonamental. I, per tant, tots ens hem de centrar en aquesta primera etapa en aquest punt. Aquest és, al meu entendre, la manera per anar avançant cap a un lloc que si a mi em pregunten com acabarà i ho veig boirós, però sé que si vaig fent els passos que he de fer amb la força i la cohesió del nostre país, a mesura que vagi fent aquests passos ben fets, se m'anirà, diguem-ne, veient més clar com podem anar avançant en aquest camí. Clar, aquí ens trobem en aquest punt on hi podem sumar el màxim de suport d'aquest acte de llibertat, podem-li dir, d'una consulta on es pugui decidir el futur de Catalunya, on no entra ni el sí ni el no. Aquí cadascú al final això queda de moment apartat. Però clar, tot i així, hi ha diferents mètodes per arribar a poder fer aquesta consulta. Per exemple, el Partit Socialista parla més d'una reforma de la Constitució, d'entendre's possiblement inclús, clar, que dependria de PSOE-PP, vull dir, té una metodologia diferent. Els altres partits que estan d'acord amb el dret a decidir, com poden ser Convergència i Unió, Esquerra Republicana, la CUP o Iniciativa, volen anar una mica més ràpid, potser, i utilitzar un altre sistema. Com ho farem per posar-nos d'acord? Quin és el següent pas? A veure, el Consell Nacional per la Transició va marcar 5 vies que té l'Estat per poder fer. 3 depenen d'ell i 2 depenen, diguem-ne, de la llei catalana. Tots ells necessiten, en el millor dels casos, abans d'arribar, en tot cas, a unes eleccions plebiscitàries, necessiten la complicitat del propi Estat. I aleshores, aquí
no es tracta de veure qui és el qui diu la paraula més grossa en contra de l'Estat, que està bé, sinó de veure com generem aquesta complicitat per poder exercir el dret. El dret ja el tenim. El que sí que volem és poder-lo exercir. I aleshores aquí es necessita un moment de diàleg. I de diàleg perquè vegin la voluntat dels catalans, que un cop es manifesti a la votació és imparable, però necessitem poder fer aquesta votació prèvia, aquesta consulta. I aquí estem. Estem aquí, però... Nosaltres estem acostumats a donar-nos a les raons que ja estem convençuts. Però per seguir aquesta aventura hem de dialogar amb els que estan convençuts de lo contrari. I, per tant, doncs hem d'afrontar aquesta situació. Però aquesta situació el que no pot passar és que s'encalli o s'enquisti. Per tant, en algun moment s'ha de posar, imagino, un límit temporal on es digui, doncs, no es dona més de sí, si és que passa. Que quan diem, no, és que aquí uns anem molt per la via directa de marcar la data i la pregunta, i altres estan en la tercera via. I aleshores es fa un mal quan es busquen la confrontació d'aquests dos, perquè és una confrontació a l'interior de Catalunya. Els que volen la pregunta i la data, el que volen és que no quedem atrapats amb una negociació sense fi, i que, per tant, el temps el puguem dominar nosaltres al màxim possible. I els altres, el que estan fent és recordar-li al president del govern espanyol que té possibilitats d'implicar-se en aquest tema. I de resoldre d'alguna manera. Per tant, quan veig que s'enfronten, que mediàticament pot ser molt interessant, però no és bo pel país, perquè són complementaris si es reconeixen cadascú en aquesta línia positiva pel dret a decidir. El que passa és que aquí hi ha aquest xoc de trens, li podem dir, que no ens interessa, dèiem, perquè es tracta que hi hagi la màxima unitat aquí a Catalunya, però clar, hi ha un xoc entre els que realment ho intentaran fins a l'últim moment, però saben que no hi haurà manera possible amb aquest Partit Popular, amb aquest Mariano Rajoy, i els que dèiem, com per exemple Josep Antoni Duran i Lleida, que vol d'alguna manera estirar-ho fins al final intentant trobar una sortida que no sigui independència sí, independència no. A veure, estem en un procés, i en aquest procés hem de mirar que cada aportació sumi. I sumar vol dir que hem de veure que hem fet tot el possible per al diàleg, però que no ens hem bellugat ni un mil·límetre de les nostres conviccions. I aquesta és, diguem-ne, al meu entendre, la millor situació política per avançar. I, per tant, doncs hem de saber que, per sort, som una societat plural, perquè a Catalunya hi ha moltes opinions diverses. Però hem de saber superar les tàctiques dels partits, que cadascú es posiciona a la seva manera, per una gran causa nacional. I la gran causa nacional avui és el dret a decidir. Avui és aquest. I vostè hi confia, no? A veure, jo hi confio, lògicament, perquè sé que a Catalunya, quan ens ho proposem, home, si portem 3 segles que ens han estat, diguem-ne, matant tant com han pogut i hem aguantat, i hem sapigut tirar una economia potent, i hem sapigut posar una cultura a un nivell europeu altíssim, i hem sapigut fer tantes coses, no podran ara en aquest moment. Jo hi confio molt, però hem de ser intel·ligents i, sobretot, hem de buscar aquells punts que ens uneixen i no aquells que és molt bonic buscar-hi les pessigolles de l'altre, però que no aporten res de positiu al país. Bé, llavors es tracta de trobar el màxim de força per establir aquesta negociació i aquest diàleg amb Madrid, que de moment sembla que és molt complicat. I hem tingut aquesta setmana, finals de la setmana passada i aquesta setmana, un parell d'incidents que demostren aquesta relació esquerpa i complicada entre el govern català i el govern espanyol. Va passar, sembla que era el dijous passat, amb un acte a Foment, que finalment no hi anava Rajoy, hi anava la vicepresidenta, i va sortir un tema protocolari, que finalment l'acte el tancava ella i no el president Mas, i el president Mas va optar per no anar-hi. I després, aquesta mateixa setmana, ens hem trobat que amb aquest fòrum euromediterrani no han deixat, almenys aquesta és la versió des del govern català, que el president Mas fes una petita salutació, una breu introducció de 3-4 minuts, i bé, ens hem trobat que està passant tot això. Sí, aquest és un apartat, diguem-ne, de la gran agressivitat que en aquest moment tenim. La llei Wert, que va contra el català d'una manera claríssima. Els pressupostos de l'Estat, que són realment de vergonya per Catalunya. És a dir, hi ha una agressió ben formal i que venen de totes bandes envers aquest procés que hem iniciat a Catalunya. Això és així. Però, malgrat això, nosaltres, fins que no arribi el moment que diguem prou, hem d'intentar buscar ponts de diàleg perquè això sigui, diguem-ne, el més viable possible. I
de tots aquests fets, jo admiro molt l'actitud del president Mas. Amb quina dignitat està aguantant aquesta, diguem-ne, atac a la seva persona i ells es pensen, jo crec que d'una manera equivocada, que desprestigiant el president Mas tot això ja es desfà. Quan no se'n donen compte que el sobiranisme de Catalunya va de baix cap dalt. Exacte, però ells estan encaparrats, que sempre diuen Mas los quiere llevar a los catalanes. Hi ha dos elements bàsics. Aquest, el primer, que el sobiranisme està en la gran part del poble català. I la segona cosa és que aquest gran increment de sobiranisme que hi ha hagut està per quedar-s'hi. I que, per tant, Espanya no ha de fer servir una tàctica, ha d'entendre que hi ha un gran gruix de poble de Catalunya que creu en la seva plena sobirania com a poble. Per tant, si opta per anar-se esperant i ja veurem què passa... El pitjor que es pot pensar és que la fet es podreixi. Perquè podrir-se vol dir, per part de certs punts, una radicalització i per part dels altres una prepotència que el que fa és encara més esgarrifosa, diguem-ne, l'actitud de relació envers Catalunya com a cultura i com a poble. I veient el que estem veient, vostè confia també que el president Rajoy pot fer un canvi de rumb a intentar, doncs... Jo crec que el que hem de fer és intentar-ho. Intentar-ho perquè és el temps que toca. Ara toca intentar-ho. I, per tant, no es tracta de ser clarivident i dir, no, hi ha res a fer. No, escolti, aquí el que guanya és el que s'ho treballa, no el que des de la cadira diu, no hi ha res a fer. No. Per tant, ara toca treballar, i treballar en aquest sentit. I després, quan creiem raonablement que això no tingués sortida, ja pensarem el següent pas, però ara toca aquest. No, el problema és saber quan serà aquest punt, diguéssim. Escolti, això... Per un serà un i pels altres serà l'altre, però... Jo recordo a la manifestació que hi va haver l'11 de setembre, no aquesta última, sinó l'anterior, que ens va tocar amb el president Benach i a mi encapçalar-la, em van preguntar, i vostè què sent? Jo vaig dir, sento que una cosa que em semblava que no la podria veure en vida, ara penso que la puc veure. Doncs això és, diguem-ne, l'actitud de fons que tots hem de tenir. I hem de ser intel·ligents perquè la política necessita intel·ligència, a més d'emotivitat. I, per tant, hem de posar racionalitat en tot el que anem fent. Perfecte, doncs, escolti, moltíssimes gràcies per venir aquí i em quedo una mica amb aquesta idea d'intel·ligència, amb aquesta idea d'unitat, d'evitar discrepàncies, almenys de moment aquí a Catalunya, i a veure si el procés va avançant, encara que sigui a poc, no? N'ha fet una síntesi del meu pensament perfecte. Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies per venir. Gràcies a vostè. Nosaltres ara continuem, en aquest cas, amb un vídeo de la xarxa. Avui faig una mica de trampa, perquè no és un vídeo d'aquesta setmana, sinó que he recuperat un vídeo que circula, que és aquell discurs que va fer Pau Casals a les Nacions Unides. Sempre va bé recuperar-lo. Penso que és un vídeo que el podem relacionar també amb aquest procés. Es parla molt de pacifisme, que és també una del que porta aquest procés, que és molt important, una característica bàsica, i per tant recuperem-lo, l'hem retallat, és només un minut i mig, però ara farà 40 anys que va morir i, a més, ahir tot just feia 42 d'aquest discurs. No us el perdeu. I am a Catalan. Today, a province of Spain. But what has been Catalonia? Catalonia has been the greatest nation in the world. I will tell you why. Catalonia has had the first parliament much before England. Catalonia had the beginning of the United Nations. All the authorities of Catalonia in the 11th century met in a city of France, at that time Catalonia, to speak about peace. At the 11th century. Peace in the world, and against wars, the inhumanity
of wars. This was Catalonia. Now, I am so happy, so moved to be here with you, dear and I nosaltres arribem ja a la recta final del programa i ho fem amb el test. Avui el passa el portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya al Parlament, Maurici Lucena, que respon, entre d'altres preguntes, si el Partit Socialista podria acabar defensant la independència. Doncs jo crec que el que han de prevaldre són les dues coses alhora. És a dir, la democràcia és només democràcia autèntica si és dins de la llei. Una llei de la que la pròpia democràcia s'ha d'haver dotat i, per tant, el que hem d'aspirar és que la voluntat majoritària dels catalans, com ha passat al Canadà i com passarà al Regne Unit, doncs s'expressi en el marc legal que la Constitució defineix. Aquesta és l'aspiració, perquè no pot ser d'una altra manera. Sí, podria ser. L'èxit de la via catalana jo el que crec és que demostra que existeix un problema polític de primeríssima magnitud de Catalunya en relació, valgui la redundància, a les seves relacions amb la resta d'Espanya, i el que hauria de ser l'èxit de la via catalana és un catalitzador perquè el govern de la Generalitat de Catalunya i el govern espanyol dialoguin i defineixin ambdós un nou encaix de Catalunya dins d'Espanya. Aquesta és, com a mínim, l'aspiració del PSC. El PSC defensa el dret a decidir de l'única manera que nosaltres creiem que es pot defensar, que és seguint els referents del Canadà i els referents del Regne Unit, és a dir, vehiculat a través d'una consulta acordada entre el govern català i el govern espanyol i, per tant, que s'inserti en el marc de la legalitat. Jo el que crec és que hi ha un govern actualment, que és el govern del Partit Popular, el govern del president Rajoy, que està sent injust en les seves decisions en relació a Catalunya. Però l'estat espanyol és una cosa molt més àmplia, que a vegades és un estat governat pel Partit Popular, a vegades pel Partit Socialista, i en aquests moments el que jo crec que es pot dir com a màxim és que el govern del Partit Popular està sent petós i injust respecte a Catalunya. Jo crec que sí, que n'hi haurà, perquè em fa la impressió, i aquesta és la teoria dels socialistes, que la situació actual a Catalunya, el problema polític de primera magnitud que existeix a Catalunya i a Espanya, doncs només es podrà resoldre, només es podrà desencallar a través de la celebració d'una consulta sobre el futur polític de Catalunya. I com que crec que l'única manera de fer-la, aquesta consulta, en un entorn civilitzat, és pactant-la entre governs i dins del marc de la legalitat, doncs crec que sí, que es farà una consulta pactada, legal i vinculant. No necessàriament. El 2014 és una de les possibilitats, però em fa la impressió que el govern d'Artur Mas i Esquerra Republicana, doncs amb la poca perícia negociadora que estan demostrant, perquè estan imposant unilateralment la data, estan creant molt mal ambient a la negociació a través del memorial de greuges i a través de la falta de respecte permanent que demostren cap a la resta d'Espanya i cap al govern espanyol, el que impossibilitaran és que aquesta consulta se celebri aviat. Té diverses possibilitats. No crec que hi hagi un format únic que, diguem-ne, satisfagui les aspiracions de tots els partits polítics i que sigui just en els termes que es planteja, és a dir, que doni, diguem-ne, un bon reflexe a les opinions divergents que hi ha entorn a un tema tan essencial com és la independència de Catalunya. I, per tant, com que aquest és un debat que hem de tenir, els socialistes el que de moment diem és que ens agradaria que una de les coses que es preguntés és sobre el desig dels catalans de fer una reforma profunda de la Constitució en sentit federal perquè seguíssim junts Catalunya i la resta d'Espanya, però en millors condicions.
Sí, tant. Clar que n'hi ha una tercera via. Jo suposo que hi ha ara mateix algunes formacions polítiques, sobretot Esquerra Republicana i Convergència Democràtica, molt interessades en fer veure que aquesta tercera via no és possible, però és molt més possible, diguem-ho clarament, que l'alternativa que ells proposen, que és la de la independència. I aquesta tercera via es pot expressar de diverses maneres. Una de les maneres amb les que es pot expressar és la reforma de la Constitució en línia federal que proposa el PSC, que proposa el PSOE, i per la qual cosa es podria obrir una ponència de reforma de la Constitució al Congrés espanyol en els pròxims mesos. I si això no és així, amb seguretat es faria el 2015 si el Partit Socialista guanyés les eleccions generals a Espanya. No, no poden ser sinònims perquè estat propi, com diuen tots els constitucionalistes seriosos, estat propi no vol dir literalment res. Això ho deia l'altre dia amb molta gràcia el professor Rubio Llorente, que deia que estat propi, en termes jurídics i constitucionals, no vol dir res. Jo crec que és una manera, o una manera més, de demostrar l'avís ambigua i l'avís eufemística tan característica de Convergència i Unió. Jo crec que en benefici de tots i en ares de la transparència, el president Mas, el conseller Homs, etc., el que haurien de fer és un esforç per parlar clar i que parlin de secessió, que parlin d'independència i no utilitzin termes que porten a la confusió i que, com dic, des del punt de vista constitucional i jurídic, no volen dir res. Jo en el curt i mig termini ho veig molt complicat. Ho veig molt complicat perquè la posició molt majoritària dels militants del PSC és una posició a favor del federalisme, de la reforma constitucional federal, i per tant desfavorable a la independència. És veritat que hi ha alguns militants que són ara mateix minoritaris en el si del PSC, que són favorables a la independència, i si en el futur, que jo crec que seria un futur molt llunyà, aquests militants aconseguissin configurar una majoria al PSC, doncs tot podria ser. Però a mi em fa la impressió que durant molt temps el PSC el que defensarà és el que defensa ara, que és el federalisme i la reforma de la Constitució. Aquestes eren les respostes del portaveu socialista Maurici Lucena. Nosaltres ens acomiadem, com sempre, amb la recomanació d'un llibre relacionat amb el procés sobiranista. En aquest cas, es tracta de Botifarra de pagès versus per tocar el 2, escrit per L'Ogaiter del Besòs, pseudònim amb el que l'escriptor Ramon Solsona va publicar durant 2 anys poesia satírica al diari El Punt Avui. Sempre partint de la realitat dels darrers anys, sobretot dels últims 3-4 anys, hi trobareu poemes amb força mala bava sobre l'anticatalanisme que destil·len alguns polítics espanyols. Avui farem una petita excepció i llegirem un dels poemes no apte per tots els públics. No us espanteu, Diu el següent. Es diu Furor uterí. Delegada, no t'has d'avergonyir de perdre cada dia la xaveta. S'excita cadascú per on li peta i apaivaga el furor aixà o així. Et posa a cent l'afany de prohibir, fer de portapalets i de burxeta, i et provoca tractar-nos a baqueta, un gran plaer semblant al del botxí. Com que et querelles amb tothom d'ofici, et dedico amb amor aquest sonet, perquè te'n vagis al jutjat de pet. Aconsegueix que em portin a judici i tindràs com el que tens cada vegada, un orgasme volcànic delegada. Bé, doncs nosaltres ens retrobem divendres a les 11 de la nit escrivint la independència a Canal Català.